Hola, Carlos. Agente. Inspector. Enhorabuena. ¿A quién has sobornado? Te veo bien. Claro. Solo he venido a saludarte. Muy amable. Le invito a comer. Chaval, trae otro plato con postre. ¿Cómo está tu hijo? Eso a ti no te importa. ¿Y tú? Ya consiguió meterme en la cárcel. ¿Qué más quiere? Cuídate. Si necesitas cualquier cosa, me llamas. ¿Qué fas? ¿Per qué m'has fet alçar del llit? Pensava que no podies dormir pensant en mi. No t'equivoques. Com se t'ocorre, Mario? Com se m'ocorre què? Vindre a veure't? I què volies? Baixa la veu. Haver-te quedat en el meu quarto, en aquesta habitació tan elegant que m'heu preparat. Mira, demà de bon matí et busques una excusa i piques sola. Que t'ho has cregut. Però què vols de mi? A tu. I tot això és per culpa teua. Si m'hagués cridat quan vinguereu a València, no em veuries així. Però si vaig anar a Mas unir ma mare darrere, que anava de casa en casa dient que estava embarassada, què collons volies que fera? Covard. I la desitges molt. Marc, deixa'm estar. A qui vols enganyar? És una dona, Víctor, provinciana, substancial i sense gràcia. No parles així d'ella. Té la mateixa cultura que el meu gat. Què li has vist? Bondat. Molta més de la que tindràs tu naix que en 40 vegades. No et jugues, Víctor. Saps tot el que puc fer-te. I vull veure't com abans. Em té igual el que vulguis amagar en esta casa i entre estos paries. Et vull veure. No em pressiones, Mario. Necessite temps. I tu ja saps el que jo necessite. Estàs segur que no et va veure ningú traient les caixes del magatzem? Seguríssim. Ho he fet abans de tancar, com havien quedat. I a la Guàrdia Civil li vas donar el teu nom? Sí, he fet la denúncia com si fos un treballador qualsevol de magatzem que ha descobert l'assumpte. Bon treball. Sento, molt bon treball. Gràcies. Escolta, igual et cride per a fer alguna altra coseta. Necessita gent desperta i llesta, com tu. Vol que treballi per a vostè? Sí, per què no? Per Albert, de moment, no podràs fer-ho. Què me'n dius? Compte amb mi.